Doncs bon dia. Anem a començar a donar pas al ple en un únic punt, que és el sorteig dels membres de les meses electorals. Així és que llisqui el punt 10, no, senyor secretari? Perquè pràcticament per a les eleccions generals a celebrar el 26 de juny. Aleshores, n'hi ha unes normes per al sorteig, que les teniu en l'ordre del dia, i assabentats del contingut de les indicades normes legals es procedirà al sorteig públic per mitjà del sistema informàtic, com sempre, a designar els titulars i els suplents que componen cada una de les meses electorals. Aleshores, li donem pas al senyor informàtic, o volem fer alguna aclaració? Li donem pas al sorteig? Mateu, donem pas, que està per callar, dic. Pues aleshores el señor Bailo, alcalde de informática. El sorteo se realiza entre todos los vecinos del municipio de Puzol con edades comprendidas entre 18 y 70 años. En el sorteo se reservan 9 candidatos por el caso de que no se pueda notificar a los titulares, disponer ya de gente preparada para ocupar esos puestos. Y el sorteo se ha realizado ya. Aleshores, m'imagino que ara quan se trauran les llistes del cens de Puçol. Sí, ahora lo único que nos queda por hacer es revisar si en el sorteo ha salido elegido algún representante de la administración, porque no puede formar parte de las mesas electorales, y en ese caso quitarlo y elegir uno de los suplentes que están asignados para cada puesto. Y posteriormente sacan las notificaciones para enviarlas a los agraciados. Al llarg del dia d'avui o demà, com estarà això? Si los componentes de la corporación quieren un listado, lo pueden tener a última hora de la mañana. Pues es donen per enterats. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins la vesprada.